Quines preguntes s'hauria de fer qualsevol empresa sobre el seu pla de continuïtat? La pregunta número 1 és: quan va ser l'última vegada que vam fer una prova de recuperació completa? Perquè si no s'ha fet una prova de recuperació completa, no sabem si el backup és funcional, quant de temps trigarem a tornar a estar en producció i quanta informació perdrem. Llavors, la primera pregunta és: he fet una prova? Si he fet una prova, sé els temps que tinc per recuperar i sé la informació que puc perdre, però sé que puc tindre el negoci en marxa. La segona pregunta és: què em costa a mi estar sense sistemes informàtics durant X temps? Si jo no tinc valorat quin és el cost real d'enviar la gent a casa seva o, o de no poder emetre factures o de no poder treure mercaderies, és molt difícil saber quin valor té realment un pla de continuïtat de negoci davant d'un incident.